Molt bones, benvinguts un dia més aquí al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem de Matrix 4, Matrix Resurrections, Matrix Resurreccions, el retorn de Matrix. Avui parlarem de Gatrix. No, li podeu dir com vulgueu. La nova pel·lícula de Matrix. La nova entrega, després de gairebé 20 anys d'espera, dirigida per Lana Wachowski, una de les dues germanes, que en aquest cas ha decidit dirigir-la ella sola. Quina bufetada de pel·lícula, mare de Neo senyor. És una pel·lícula que em va deixar absolutament descol·locat quan la vaig veure. La primera vegada, perquè he repetit precisament per constatar tot el que he acabat digerint després del primer visionat. I necessitava una segona oportunitat per acabar d'atrevir-me a parlar de la pel·lícula, perquè no és fàcil entomar aquesta review crítica, digueu-li com vulgueu, sobre una pel·lícula de la que tenia moltíssimes expectatives i que inicialment em va desmuntar completament tot allò que podia esperar d'ella. Una sensació que inicialment podia semblar com una decepció, perquè no he rebut allò que m'esperava, però que quan més la vas païnt, almenys jo me n'adono de que és precisament el fet de que no donés allò que podia esperar d'ella, enriqueix encara més el que és el resultat final d'aquesta obra tan peculiar, estranya, rara, atípica, i tot allò que fa que d'entrada t'acabi descol·locant i probablement no agradant de la pel·lícula, és el que per mi al final li acaba donant la volta i fent que es converteixi en una obra que serà digna de ser analitzada, igual que en el seu moment ho va ser la primera part d'aquesta saga de Matrix. A mi m'ha agradat moltíssim. He de dir que a mi, quan una pel·lícula em trenca els esquemes i em descol·loca i em dona alguna que no m'esperava, a vegades pot ser positiu o negatiu, aquesta sensació que pots tenir veient una pel·li, però realment quan una obra et fot un parell de bufetades i et deixa noqueado i has de reconduir allò que acabes de veure, has d'intentar interpretar-ho, entendre-ho, analitzar-ho, crec que està aconseguint alguna que avui dia, desgraciadament, costa de trobar en moltíssimes pel·lícules. S'hem acostumat a que ens donin pràcticament carmelets molt ben presentat, però al final és un menú que et deixa indiferent i del qual no te'n recordes al cap d'un parell de dies, no? Com qui va menjar-se una hamburguesa estranya. Sí, és igual, no em liaré a fer metàfores estranyes. A veure... Matrix o Matrioshka? Matrioshka, podríem dir. Pel·lícula dins d'un videojoc, dins d'una pel·lícula, dins d'un videojoc. És una pel·lícula que juga amb el metallenguatge, no? Tot això de parlar d'ella mateixa la fa curiosa, interessant i sorprenent, perquè no és el que uns esperaria inicialment de la pel·lícula. Evidentment, qui no hagi vist la pel·lícula, que no es miri el vídeo, perquè començaré a destripar-la de la baix. I per poder comentar Matrix com a mi em ve de gust, he de començar a parlar amb spoilers. Amb molts spoilers. Spoilers! A veure, aquesta entrega de Matrix, diguem que recupera l'esperit de l'original, de la primera part. Matrix és una pel·lícula, l'original, que funciona per si sola. En realitat és una pel·lícula que no hauria necessitat mai de desenvolupament més enllà del que ja ens van explicar, perquè ja funciona com un tot tancat i et deixa moltíssimes preguntes i especulacions, i és una pel·lícula que dona peu a moltíssims anàlisis perquè hi havia molta pretensió filosòfica, simbològica darrere de totes les seves imatges, i va aconseguir allò que volia, no? Que deixés a tothom encandilat absolutament, tothom em va quedar absolutament flipat, al·lucinat amb la proposta, tot i que en el fons no era res original. Com dir-ho? Per mi Matrix sempre ha sigut una mica com el Ciudadano Kane de la ciència-ficció cyberpunk. M'explico. Els Wachowski amb Matrix van aconseguir aunar tot el que es coneixia, tota la ciència-ficció de les últimes
3 o 4 dècades anteriors als 90. Havia una herència bestial. Matrix va ser una pel·lícula que tenia reminiscències juliovernesques, passava per H.G. Wells, passava per Philip K. Dick, passava per William Gibson, pels còmics, per les pel·lícules anteriors, per la literatura de ciència-ficció. Era una amalgama bestial de tot el que es coneixia fins a aquell moment, i les Wachowski van aconseguir col·locar-ho tot en una sola història i, sorprenentment, en una història molt senzilla, perquè la trama de Matrix, en el fons, era molt senzilla. El que passa que, com bevia de tantes referències, la pel·lícula era, i és inclús avui dia, riquíssima en contingut, en simbologia, en metàfores, en transcendència, en narrativa. I a més va ser un moment d'explosió tecnològica. És una pel·lícula que impulsa la tecnologia cinematogràfica de tal manera que va marcar un punt i a part, almenys en la manera de fer cinema d'acció o de ciència-ficció a partir d'aquell moment, no? I dic que vindria a ser una mica com el Ciudadano Kane de la ciència-ficció als 90, perquè Ciudadano Kane, al fons, també, Orson Welles el que va ser fer com un recull de tota la tecnologia que es podia utilitzar a l'hora de narrar, i inclús creant coses noves per poder explicar la pel·lícula que ell volia de la manera que ell volia. I és una gran obra mestra del cinema, una de les més grans, si no la més gran, a nivell general, perquè precisament en el seu moment va ser el nou Mas, o sigui, va ser el top 10, va ser el màxim. Orson Welles ho va ficar tot, narrativa publicitària, documental, experimentava amb el muntatge, i no és que Orson Welles hagués inventat res en aquell moment, sinó que va treballar per ficar tot el que pogués dins de la seva pel·lícula, sempre que servís a la història que ell volia explicar, no? Llavors, les Wachowski, quan van fer Matrix, van fer exactament el mateix. I per això Matrix és una pel·lícula tan important pel que és la cinematografia de ciència-ficció de les últimes dècades. Què passa quan les Wachowski van fer la continuació, quan van fer la 2 i la 3? Van fer una altra cosa, van anar més enllà de la premissa, van anar més enllà del plantejament original i van crear un altre tipus d'història, evidentment partint de la mateixa base, de tot el que havien plantejat a la primera pel·lícula, però van ser megalòmanes, van anar a per totes i van crear la saga de ciència-ficció amb les escenes bèl·liques més brutals vistes mai en cinema fins a aquell moment, que després també van acabar recollint moltíssimes pel·lícules posteriors de ciència-ficció i sempre intentant superar-se unes a les altres. Inclús diria que quan George Lucas va fer la segona trilogia de la Guerra de les Galàxies, també va buscar aquesta voluptuositat visual, aquest espectacle descontrolat, que al final és caòtic en pantalla, perquè Matrix ja va fer el màxim del que es podia veure en aquell moment, i evidentment, veient sobretot el que ens trobem en Matrix Resurrections, algú que avui dia és que ni es pot fer ni cal, perquè quan veiem pel·lícules que juguen amb això, fracassen. Les Wachowski van fer alguna tan absolutament bestial, impressionant, amb la segona part i la tercera de Matrix, que després hi ha hagut com una espècie de carrera imparable per intentar superar allò. I moltíssims directors, quan es fan adaptacions d'obres de ciència-ficció, quan es creen noves històries, i cada pel·lícula ha intentat superar l'anterior. I avui dia continuen amb el mateix. El que passa és que avui dia hi ha un efecte inocu amb això. El que acabem veient en pantalla ja no s'ho pren de la mateixa manera, perquè l'impacte ja el vam tenir. Hi ha pel·lícules que s'aturen en el seu moment quan s'estrenen. Hi ha pel·lícules com La Guerra de les Galàxies, la primera pel·lícula de l'any 77. Pel·lícules com el propi Ciudadano Kane en el seu moment, no? Pel·lícules com El planeta dels simis, pel·lícules com Blade Runner, Indiana Jones i en aquest cas Matrix, i ja no la primera, sinó la trilogia sencera, perquè una cosa és l'impacte que té Matrix i una altra cosa és el segon impacte que tenen les dues seqüeles de Matrix. Doncs són pel·lícules que marquen un nivell tan alt
És brutal gaudir-ho al cinema, però també posa el llistó tan alt que després tothom és esclau d'intentar emular o superar allò. S'han anat superant els límits de la tecnologia i s'han anat millorant i cada vegada podem veure coses més xules en pantalla. Tecnologia com la que s'ha presentat recentment, la d'Unreal 5, no? Amb Matrix Awakens, no? Aquesta capacitat gairebé de no diferenciar entre el que és real i el que no, que són un exemple del que està per venir en el futur més immediat amb videojocs o pel·lícules o sèries de televisió. O sigui, sí que la tecnologia va avançant, però la capacitat de sorprendre's de l'espectador va marmant. Hem assolit tal qualitat a nivell visual amb les propostes que ens arriben que realment l'únic que ens pot sorprendre avui dia són noves històries diferents que ens facin ballar el cap. I aquí hi ha un risc. El cervell de l'espectador és addicte a que el sorprenguin avui dia ja amb la següent entrega del que sigui, amb la següent pel·lícula de la temàtica que sigui. Vol cada vegada més. Hi ha un efecte d'addicció a això. I automàticament hi ha un efecte de decepció quan allò que veus no compleix amb les teves expectatives i en les pel·lícules que tu t'havies muntat al cap. I això és terrorífic. I és un fracàs. O almenys és un fracàs que tot creador acaba assolint, perquè per molt bona intenció que hi hagi darrere de la seva obra, està abocada al fracàs absolut perquè l'espectador sembla que sempre quedarà decepcionat amb allò. I si li acabes donant exactament allò que demanava, el que té l'espectador és un subidon i automàticament el dia següent se li acaba. Arriba al màxim de disfrute absolut i després cau en picat. I agafa el bajón, la dependència, necessita un altre xute de la propera entrega del que sigui. I li han de donar el mateix i una mica més, perquè si no estarà decepcionat i sorgiran els haters por doquier, no? I en la meva opinió més sincera, més honesta, he de dir que això és molt trist que passi actualment. I què passa amb Matrix Resurrections? Que precisament és una bufetada de tot això. És una pel·lícula que sent vulgar es pixa la cara de tothom. Li posa davant un mirall perquè se n'adoni de lo absurd que és el nivell que hem assolit a l'hora d'intentar anar a veure pel·lícules i del que estem demanant a les pel·lícules. Al mateix temps que fa autocrítica i que fa un autoanàlisi, i aquí és on entrem en el metallenguatge, no? En com la pel·lícula parla de si mateixa, dels orígens, de tot el que va provocar, i això és el que crec que fa que sigui una història tan interessant d'analitzar en el futur com també ho va ser l'original. Perquè torna als orígens. Matrix Resurrections torna als orígens. I té aquest efecte de matriosca, no? De pel·lícula dins de pel·lícula. I és una pel·lícula que a sobre no només és una història dins d'una història dins d'una història, sinó que, a més, hi ha una espècie de no subtil reflexió, anàlisi i crítica a tot el procés de com es creen aquest tipus de pel·lícules avui dia. Llavors, Matrix Resurrections, coses interessants a destacar de la pel·lícula. Aquesta sensació de versió 2.0, no? Tot i que jugava amb els personatges originals, i que sabíem que tindríem una mica aquesta sensació de memòria, de déjà vu, de repetició, de bucle. Una cosa que a mi em va sorprendre de la pel·lícula és que jo no me l'esperava tan continuista. Em pensava que tot seria una miqueta un bluff, se'l vendrien en el tràiler, però que després la història aniria per una altra banda. I no, o sigui, realment és una història molt continuista. I sorprèn precisament per com li dona la volta i com capgira d'una manera molt retorçada a l'univers de Matrix per reconduir-lo cap a un terreny més reflexiu. Llavors, una cosa molt interessant que tenim és aquest punt d'autoconsciència dels personatges dins de Matrix. A la saga original hi havia els personatges que estaven fora i que eren molt conscients, i ara no, ara hi ha crec que hi ha com una espècie de crítica bastant dura en el fet de que hi ha més gent conscient de l'engany, però que no li importa. Una mica com passava amb el personatge de Cifra, de la primera, de l'obra original. M'agrada molt tot el concepte dels ecos
la trilogia original que anem veient en aquesta pel·lícula, però com se'ls retorça i se'ls dona la volta, o com s'hibriden personatges. M'agrada molt aquest Morfeo 2.0, que al mateix temps és una espècie d'híbrid entre coses de l'agent Smith i del Morfeo original, però també té coses de Neo, evidentment, perquè no deixa de ser una creació dins de Matrix, del propi Thomas Anderson, que és l'avatar virtual de Neo dins de Matrix. És una versió renovada de Matrix, amb unes noves regles, que funciona d'una forma sutilment diferent, i dins de Matrix tenim a un Thomas Anderson que viu com amagat, adormit, a base de pastilles blaves, i que encarna la figura d'un creador de videojocs. Podria haver estat un director de pel·lícules, però és interessant cap on probablement es reconduirà la història, perquè en el fons Matrix ja bevia del món dels videojocs, no? I també en el seu moment es va convertir en una petita saga de videojocs. Llavors té una certa coherència que, en canvi de ser Matrix dins de Matrix una saga de pel·lícules, doncs sigui una saga de videojocs, i que com avui dia els jocs són tan hiperrealistes, les imatges recuperades de la trilogia original, que són tan reals, simulin ser imatges hiperrealistes d'un videojoc com els entenem avui dia, com el que podem veure, per exemple, en Unreal 5. Llavors, el que deia, aquestes versions hibridades dels personatges. El personatge de Bugs és un híbrid entre Trinity, és un híbrid entre Morfeo i és una mica també Niobe. Com han agafat els personatges originals i els han reescrit, creant-ne de nous, i tots tenen aquestes reminiscències i tenen aquests conflictes similars als que tenien originalment. Jo ho he trobat molt provocador, ho he trobat molt interessant. Al marge de que funcioni millor o pitjor, no? I després com hi ha personatges nous que recorden a la tripulació de les pel·lícules originals, però al mateix temps tenen com un update, no? Un update als temps actuals, a nivell tecnològic, dins de la fantasia de la pel·lícula, de l'univers de Matrix, però també tenen aquest punt d'update de metallenguatge, no? Com per exemple el neologista, no? L'especialista en Neo, en la mitologia de Neo, i que forma part de la tripulació, que és un dels personatges més interessants, i que són petits detallets que la pel·lícula ens va subministrant i que crec que és important veure-la diverses vegades per gaudir del tot la riquesa que realment aporta aquesta pel·lícula amb tot aquest tipus d'elements, com per exemple les comparses d'Anderson, no? Tota la gent de l'equip, tota la gent que treballa per ell, però que en realitat són bots. Un personatge que estan una mica per fer-li, no diria la vida impossible, sinó per controlar-lo quan es desvia del camí marcat, que sempre l'interrompen quan està indagant sobre alguna cosa, no? Com quan vol investigar el que ha passat amb la versió modal que ha fet de Matrix dins de Matrix, i llavors sempre apareixen per la porta, el truquen, que van apareixent cada 2x3 per incordiar-lo quan ell està a punt de desviar-se una mica de la línia teledirigida que venia marcada per Matrix, no? Per frenar-lo, o almenys per intentar-ho. I com juguen també amb els noms, no? Aquest col·lega tan trampat que està tota l'estona allà amb ell, fent-li conyes, que es digui Judas, és un traïdor, i ja t'està avisant. Aquest tipus de detallets que ja estaven sempre a les pel·lícules originals i en aquesta continuen treballant amb aquest tipus de material. Això sempre té gràcia i això sempre ho fa interessant. Una cosa interessant que canvia Matrix Resurrections envers Matrix, la trilogia original, és que la trilogia original tenia una base com molt filosòfica, molt mitològica, molt mística, i en canvi aquesta quarta part és molt més psicològica, psiquiàtrica, diria. Parla molt de la memòria. La nau de Morfeo es deia Nebuchadnezzar. Tenia aquestes reminiscències de la mitologia cristiana, com moltes altres, com el propi Sion. O sigui, jugava amb una sèrie de simbologies, de referents, d'influències molt mitològiques i místiques. I en canvi, tota aquesta pel·lícula se'n va cap a un altre terreny. És una pel·lícula que tracta més sobre la salut mental, que tracta més sobre el cervell. Té una mirada com molt més científica, pràcticament, molt més quirúrgica, més terapèutica. Canvia completament la temàtica de la pel·lícula perquè es basa en altres conceptes. Mnemosine, la nau de Bugs, que no deixa de ser l'encarnació de la memòria, una altra vegada el mateix. O sigui, les simbologies d'aquesta pel·lícula són diferents de les de la trilogia original. És un joc similar, és el mateix joc,
però amb unes peces diferents. Agafa mecanismes similars, però els utilitza d'una altra manera i amb altres materials. I això l'enriqueix completament, i això és el que al final fa que la pel·lícula sigui una altra cosa, que sigui algo totalment diferent i inesperat. Llavors, tot això d'aquests personatges, no? que estan com incurdiant a Neo cada 2x3 i intenten bloquejar-lo i redirigir-lo quan s'escapa una mica de la línia marcada, no? Em fan passar en una pel·lícula com, per exemple, Destino Oculto, no? Aquella pel·lícula del Matt Damon i la Emily Blunt, d'aquells personatges que estaven enamorats, que estaven predestinats d'alguna forma a estar junts, però que hi havia com un buró, havia una oficina celestial, entre cometes, amb uns personatges que eren com pseudoàngels que estaven controlant el devenir de la humanitat i s'obsessionaven amb no deixar que aquells dos personatges estiguessin junts durant tota la pel·lícula, no? I cada 2x3 els estaven allà intoxicant la relació, trencant, impedint que s'ajuntessin, que es trobessin. I això és Philip K. Dick, perquè en el fons estava basat en una novel·la de Philip K. Dick. Llavors, aquesta pel·lícula de Matrix 4 està molt més influenciada per la part psicològica de l'obra de Philip K. Dick. Per exemple, té molt, evidentment, com acabo de dir, de Destino Oculto, però també té molt de Blade Runner, no tant del Blade Runner cinematogràfic, com de Sueñan los androides con ovejas elèctriques, l'obra original, que en realitat poc té a veure amb la pel·lícula que va fer Ridley Scott als 80. I també, sobretot, té moltes reminiscències del que seria l'obra original que va inspirar Desafío Total, amb el Schwarzenegger, una pel·lícula que estava basada originalment en un conte curt de Philip K. Dick que es titulava algo així com Podemos recordarlo todo por usted al por mayor, o algo així es titulava el conte. Històries que en el fons traten sobre gent a la que se li han esborrat els records, que viuen amb una realitat que no és originalment la seva, que a poc van tenint com petits flaixos de la seva vida passada, però que també hi ha personatges que intenten controlar-los, reconduir-los, impedir que es recordin del tot. I això és molt el que tenim en la primera part de Matrix Resurrections, és que tenim a Philip K. Dick d'una manera molt, molt evident i molt intensa en la primera part de la història. Evidentment, en el moment que Neo escapa de Matrix, tornem una miqueta al món real, aquesta part més Julio Vernesca, futurista, cyberpunk de Matrix, però també se li dona una volta, intenta anar més enllà i fa una cosa molt interessant, que és com evoluciona d'una manera molt subtil. Hi ha gent que ho trobarà pobre, hi ha gent que trobarà que es veu poc, però és que, clar, aquesta pel·lícula va en paral·lel al que va ser la primera pel·lícula de Matrix, que en el fons era una pel·lícula molt petiteta. La bestialitat ve amb la segona i la tercera. Aquesta pel·lícula ja veurem si es fan més o no, o si ja directament saltem als videojocs, però aquesta pel·lícula és una pel·lícula que crec que reprimeix, que no vol donar-ho tot de forma premeditada. Primer, perquè crec que l'Anna Wachowski no té clar si vol fer més pel·lícules, i la manera de com ha narrat aquesta història, com ja dic, com que és una bufetada i una crítica a l'espectador, al món actual, a la manera de fer cinema avui dia, doncs se l'està jugant. O sigui, és un salto a l'abisme directament. L'Anna Wachowski s'està suïcidant artísticament amb aquesta pel·lícula. I és curiós això del suïcidi artístic, perquè aquesta pel·lícula té una pulsió d'amor molt intensa durant tota la trama, durant tot el metratge. És una pel·lícula que parla de l'amor d'una manera molt profunda. Tota l'estona els personatges estan a les portes de l'abisme, estan a punt del suïcidi. Una altra vegada, molt a veure amb el tema actual de la salut mental, amb alguna que està passant avui dia en el món real. Connecta moltíssim amb una dolència que afecta d'una manera molt profunda a la societat moderna en la que vivim. Per això crec que també és interessant això. Què passa? Que al mateix temps la pel·lícula té un to de burla, té un to de paròdia, d'autoparòdia, d'autocrítica, se n'en fot de moltíssimes coses que tenen a veure amb el que va provocar la saga de Matrix en tot el món a nivell cinematogràfic. És una pel·lícula, al final, és un cachondeo absolut. Almenys tota la primera part. I això és algo que a molta gent li xocarà, és algo que a molta gent la traurà fora de la pel·lícula perquè no s'ho esperen. Però és que a mi
a mi em flipa. A mi m'al·lucina que hagin tingut el valor de fer alguna cosa així, d'anar a la contra del que tothom es podia esperar de la pel·lícula. I això és absolutament genial. Hi haurà gent que tardarà temps en adonar-se de que era el millor que es podia fer? Sí, perquè què volia la gent? Que li donessin una miqueta més del que ja havien vist a Matrix Revolutions, més naus, més bombardejos, més explosions, més robots, més bales, més. Ens haurien quedat igual, hauríem oblidat Matrix el dia següent d'haver-la vist. En canvi, aquesta Matrix Resurrections és una manera de revitalitzar el cinema. Ja veurem si s'agafa el testimoni, realment va per aquí la història. Jo crec que no, jo crec que potser està tot massa podrit com perquè realment la gent sigui capaç de valorar-la com toca. Crec que això passarà d'aquí uns anys i potser ja serà tard, ja ho veurem. En aquest sentit, espero equivocar-me i que no, i que realment es recondueixi i que puguem veure coses més interessants a partir d'ara, que això serveixi com un avís. És una pel·lícula també que parla molt del contacte físic, el fet de les distàncies, el fet de que estiguem vivint dins d'una pandèmia en la que s'ha trencat una miqueta la capacitat de socialitzar com abans, que visquem més separats, més a la distància, que estiguem fent feina telemàtica, que estiguem parlant connectats amb els dispositius, que sí que està molt bé, que pots xerrar amb la gent que t'aprecies, que t'estimes o amb qui necessites per qüestions de feina, però en el fons el contacte físic s'està com perdent i aquesta pel·lícula parla d'això. Parla de la importància del contacte físic i Neo i Trinity, la capacitat que tenen, el poder que tenen quan es toquen, d'una manera tan simple com transmeten la idea. Al marge de que la pel·lícula té aquesta pulsió de mort tota l'estona, allà flotant en l'ambient, que parla de l'autoengany, la intenció de suïcidi perquè hi ha una insatisfacció amb tot el que t'envolta. Al mateix temps, és una pel·lícula que aboga moltíssim per l'esperança, per la llum, per les ganes de viure, per una segona oportunitat, per revifar-te de tot, per reconduir la manera de viure, per mirar d'una altra forma les coses. És una pel·lícula que té un missatge esperançador. Això ho trobo genial. Evidentment, Matrix Resurrections no deixa de ser una carta d'amor de Lana Wachowski als seus progenitors. És una pel·lícula que parla de recuperar la gent que t'estimes i donar una segona oportunitat, d'anar més enllà. En el fons, Neo i Trinity són, o acabaran sent, els pares d'un nou futur. I aquesta carta d'esperança i d'amor simbòlica que fa Lana Wachowski cap als seus progenitors, cap als seus pares, doncs la trobo genial. És molt interessant també aquest punt del dubte de la realitat, no? Temes que també vam poder veure, per exemple, pel·lícules relativament recents com Ex Machina, no? Aquest personatge que és com una espècie de becari científic que ha d'interrogar una androide que té aparença humana però que al final la veu a ella tan real que acaba dubtant ell de la seva pròpia realitat, de si és autèntic, de si és humà, i acaba pensant que ell podria ser també una màquina. Llavors aquesta capacitat de fer-te dubtar de l'entorn, de la realitat, de si tu ets o no ets real, també està molt present en la pel·lícula. No tant com el fet de dubtar de si el món que t'envolta és real, sinó de dubtar de si tu ho ets o no. I això és una que avui dia està molt a sobre la taula. Les noves generacions probablement tenen un concepte de realitat molt diferent del que tenia la gent fa 20 o 30 anys. I és interessant que d'alguna forma aquesta pel·lícula també toqui d'una forma sutil el tema. Detallets així simpàtics, coses divertides que té la pel·lícula. El busto, m'encanta el busto de l'agente Smith. O sigui, hi ha com una sèrie de detalls que estan de fons sempre, que ja estaven d'alguna forma insinuats en les pel·lícules anteriors, però en aquesta són més subtils però també més evidents, més reconeixibles. El fet del bao, no? De com rellisca l'aigua en els miralls, el fet de la pluja, el fet de com hi ha detalls en segon terme, el que deia, el busto de l'agent Smith, amb marbre negra en el despatx del jefe de Thomas Anderson. Coses com, per exemple, la teatralització, no? El fet de que el moment en el que Neo ha de despertar estigui escenificat en un teatre, en un cinema abandonat, fet pols, és molt simbòlic també, i al mateix temps que sigui un cinema en el que es projecten fragments amb una pantalla trencada de Matrix, de la trilogia original, de la pel·lícula original.
Aquest tipus de simbologies poden ser fàcils, però jo crec que fan la pel·lícula molt més rica i molt més interessant. La fan més atípica. No estem acostumats a veure pel·lícules com aquestes. Ha de tornar l'Anna Wachowski a fer una pel·lícula sobre algo molt trillat per refer-la i aportar una mirada diferent i renovadora, per reinventar el que semblava impossible de reinventar. Sembla mentida que no hi hagi noves generacions de directors i directores capaços de fer algo similar amb les seves pròpies històries. L'escena d'acció que té lloc en el tren, amb aquests humans bots que es converteixen com en ciberzombis, una miqueta és com si s'activés el modo zombi del Call of Duty, i que recorda molt a videojocs com els de Resident Evil o Days Gone o d'altres jocs en el que bàsicament el que fas és matar hordes i hordes i hordes de monstres. Tornem a tenir una miqueta el paral·lelisme amb els videojocs. O sigui, Matrix és un videojoc. Avui dia Matrix no és una realitat, sinó que és un videojoc. I crec que és part d'aquest el missatge que queda en el fons, en la base d'aquesta pel·lícula, d'aquesta nova entrega de Matrix. Detallets, no? Hi ha un moment que ja surt una noia que està barallant allà dins del tren i porta una mascareta de Matrix, porta merchandising de Matrix. És divertit. Fa molta gràcia que enmig de la lluita ens crec recordar que hi ha un moment que hi ha una criatura amb una piruleta intentant matar a Neo. O sigui, intenten matar-lo clavant-li una piruleta, tal qual. O sigui, que és com ja el rizar el rizo, és el cachondeo absolut. És a dir, hi ha una criatura zombificada cibernèticament, intenta matar a Neo amb un carmel. Està rient de tot l'Anna Wachowski amb aquesta pel·lícula, i ho trobo genial que ho faci. Són coses molt ràpides, o sigui, realment ho veus si vols mirar, si vols escoltar, si vols escarbar en la pel·lícula trobaràs aquest tipus de detalls. Si no, pues sortiràs del cinema i pensaràs que has vist un trunyaco de merda. I jo, en canvi, defenso que no, que és una obra mestra absoluta, que està genial aquesta pel·lícula. Hi ha un detall molt subtil, hi ha un moment dins del tren que hi ha com una paret de fons, que hi ha com una espècie de sol vermell amb tot de colons volant, no? No sé què significa, no sé si té alguna simbologia, però a mi el cap em va explotar i em va fer pensar amb els coloms de les pel·lícules de John Woo. Sempre que veiem una pel·lícula de John Woo, que és un dels mestres de les pel·lícules d'acció de Hong Kong, hi ha coloms, no? Hi ha algunes escenes i aquell moment en el que surten coloms volant, no? I em va fer gràcia perquè em va donar aquesta sensació, vaig tenir aquesta reminiscència, em va donar la sensació de que era com un moment John Woo estrany i bizarro, perquè deia, bueno, mira, s'estan aquí fotent d'hòsties dins del tren, però hi ha una paret on hi ha coloms volant. M'ho vaig prendre com un estrany homenatge a les pel·lícules de John Woo. I tota aquesta part del tren també té com algunes reminiscències de Train to Busan, no? Zombis dins d'un tren. I això va més, perquè la història al final, ja quan es converteix en la bestialitat aquesta, en la que tota la ciutat està controlada, que són bots, que són zombis, que són enjambres, hordes de gent cibernèticament zombificada, que s'autoimmolen com bombes, llançant-se per les finestres, una cosa que com a concepte ho trobo bestial, que té reminiscències com aquella escena de la pluja de cotxes de Fast and Furious, però crec que Matrix va més enllà d'això. Agafa aquell concepte, li dona la volta, perquè són bots, i al mateix temps aquests bots són com gent falsa, no? Una mica com el que passa com els bots dels followers d'Instagram o de Twitter o a qualsevol altra xarxa. I trobo que l'acció és molt més crua, és més dura, és més austera, no té l'elegància que tenia la de la primera pel·lícula. Està filmada d'una altra forma. L'acció és molt més aparatosa, és més freda, no és tan contundent. Aquesta pel·lícula no busca teatralitzar les escenes d'acció, és més realista. Dins de la fantasia és més realista. En canvi, a la primera pel·lícula, o en la segona sobretot, entre les lluites de Neo i Mr. Smith, les escenes eren cada vegada més exagerades i més falses. Estava tot com molt guionitzat a nivell visual. Hi havia un treball de storyboard i de muntatge molt evident, la coreografia era molt evident. En canvi, aquesta pel·lícula ho fa d'una altra manera. I això està despertant crítiques. Hi ha gent que no li agrada, la gent que volia veure aquella teatralització, aquella coreografia, i en canvi aquesta pel·lícula no va per aquí. Està buscant tot el contrari, fugir del que tothom espera. Jo trobo genial que l'Anna Wachowski intenti anar a la contra del que tothom voldria veure. No té ganes de complaure els espectadors. Té ganes de reconduir la manera d'entendre les pel·lícules una vegada més. De dir, no us hem de donar allò que voleu, us hem de sorprendre. I si cal que sortiu del cinema emprenyats perquè no heu tingut el carmel que volíeu, doncs xapó. Jo trobo que és el millor missatge que pot donar aquesta pel·lícula en l'actualitat. I ja per acabar, és una pel·lícula que, tenint en compte
tot el que havíem vist en la trilogia original, personatges que morien, sacrificis. Aquesta pel·lícula, entroncant una miqueta amb el que deia del missatge d'esperança, és una pel·lícula on ningú mora. Almenys ningú dels principals. Em queda el dubte de si els bots aquests que s'autoimmolen al final de la pel·lícula són humans que moren dins de les càpsules o realment, tenint en compte la tecnologia del món real, doncs la gent, les piles humanes, diguem, poden ser regenerades, llavors per molt que mori el seu avatar, després acaba corregit i llavors doncs, no és una mort real, sinó que és una mort virtual. Dins del joc no mora ningú, dins de Matrix no mora ningú. I en el món real tampoc. Llavors hi ha un crit d'esperança. És una pel·lícula que podria donar peu a molt més, a veure que hi hagués una evolució molt bestial si volguéssim fer una continuació. Però ja ho veurem. O sigui, tenim el fet de que els humans poden ser més lliures dins de Matrix, igual que avui dia qualsevol persona pot reprogramar o afegir mods dins d'un videojoc, doncs potser Matrix es convertiria en això, no? En una manera de conviure amb les màquines, on tu puguis crear-te la teva pròpia Matrix a partir de mods incorporats, i que en el món real això també es pugui implementar de la mateixa manera quan els sintientes que s'escapen de Matrix, que deixen Matrix, puguin interactuar d'una manera cada vegada més física, tornem un altre cop al tema del contacte físic, puguin interactuar d'una manera més física amb els éssers humans. I com al final tot està barrejat, com els humans no són del tot humans, sinó que en el fons també són humans creats per màquines, qui diu que no pugui haver una espècie d'evolució i d'hibridació entre els dos mons, no? Les màquines i els humans, que és cap on va. Jo crec que la pel·lícula aquesta de Matrix Resurrections és un clam a l'esperança, a la vida i a fer les coses millor. Pots tenir tota la violència i la fantasia i les guerres que vulguis dins de Matrix sense que tingui repercussions greus en el món exterior, en el món real, i el món real sigui un món molt millor per tothom, tant pels humans com per les màquines. I jo crec que és aquest el tema de la pel·lícula, és el que està buscant transmetre i és el que podríem acabar veient amb unes possibles seqüeles si és que s'arriben a fer. I espero que sigui així. Llavors, Matrix Resurrections, per molt que hi hagi gent que l'està odiant, que no la suporta, que creu que és un fracàs de pel·lícula, jo sóc un defensor absolut i espero que cada vegada hi hagi més gent defensant-la com crec que es mereix aquesta pel·lícula. Una petita obra mestra, una pel·lícula diferent, renovadora, refrescant, no sé, se m'esgoten els adjectius per valorar aquesta gran pel·lícula de Matrix Resurrections. I res més, fins aquí el vídeo d'avui, una abraçada ben forta, cuideu-vos molt i ens veiem aquí en el territori de l'Bèstia de Cru. A veure, ui.